Bon dia, estem a l'Institut Domènec Perramon, on avui hem entrevistat a uns quants professors i uns quants alumnes sobre que ens expliqui una mica sobre l'esport, l'institut, el poble i el temps. Ara, a continuació, començarem pel poble. Bon dia, estem a l'Institut Domènec Perramon amb una de les dues conserges de l'institut i que es diu Míriam i avui l'entrevistarem. Hola Míriam. Hola, bon dia. Avui farem una petita entrevista i el primer que et volia preguntar és què feu un dia sencer, més o menys. Què feu, si esteu per la tarda o algunes coses així. Sí, doncs l'Antoni arriba més d'hora i plega més d'hora i jo vinc més tard i estic algunes tardes. Llavors atenem el públic, llavors a l'alumnat, obrim i tanquem portes, fem fotocòpies, arreglem taquilles, a la tarda repasso, vaig per les aules tancant els ordinadors i miro si hi ha cartells que estan caiguts i sempre trobo coses per fer, canviar bombetes, regar les plantes i atendre si veu que fan classes de repàs i si necessita alguna cosa, doncs sempre trobo coses per fer. Si un té ganes de treballar, sempre hi ha coses per fer. I algun dia, temes així de taquilles, algun alumne ha vingut i s'us ha enfrontat, us ha insultat o s'ha passat una mica i com heu reaccionat, què heu fet, com heu actuat? Últimament no se'ns ha enfrontat cap alumne. Anys enrere potser sí, ho hem dit a la direcció i he posat, he fet els seus tràmits necessaris, però no cap problema. Molt bé, molt macos tots els alumnes. I el tema del timbre, que soni d'una altra manera, vaig veure que a Nadal veu canviar i veu posar una cançó i si heu pensat en canviar-lo o fer algunes variacions, posar un altre timbre. Bé, sí, ens agradaria, però com que tot té un cost, canviar el timbre i sempre fer novetats té un cost i ja no ho preguntem perquè hi ha altres coses més urgents abans de canviar el timbre. I per Nadal ho vam fer perquè per variar una mica i per veure més que es veiés l'ambient de Nadal. Moltes gràcies, Míriam. M'ha agradat fer aquesta entrevista i espero que passis un bon dia. Molt bé, gràcies a vosaltres. Hola, bon dia, estem aquí amb l'Anabel. Hola, bon dia. I ara li farem unes preguntes. Has viscut algun cop un estiu molt calorós aquí a l'institut? Bueno, recordo quan es feien classes a les tardes que quan arribava la primavera en general eren tardes horribles perquè feia molta calor. Però recordo una cosa curiosa, un mes de juliol que va fer molt de fred, que vaig haver d'anar a la classe de Mariano a replegar roba perquè estava gelada. Al revés. I has viscut alguna nevada? T'has quedat a l'institut tancada o alguna cosa? No, però em sembla que fa 10 anys, quan va haver-hi una altra nevada important al mes de març, no recordo quin any era, vam sortir abans d'hora, vam desallotjar l'institut i sé que va haver-hi professors, que vivien a Barcelona, per exemple, que van trigar entre 3 i 4 hores a arribar a casa seva, quan normalment es triga 45 minuts. Jo, com que visc a Mataró, ho vaig tenir fàcil i vaig arribar bé, no em vaig haver de quedar aquí a l'institut. Vale. Moltes gràcies, Anabel. De res. Bon dia, estem amb l'Emma Martín Juanes, jugadora del cadet femení de futbol sala d'Arenys de Munt, que el passat 8 de desembre va jugar a la Copa Comarcal i ara ens explicarà la seva experiència, quan va quedar, contra qui va jugar i ara ens explicarà. Bon dia, Emma. Bon dia. Doncs ara us explicaré sobre la meva experiència. Vaig jugar el dia 8 de desembre a l'estadi, al camp del Blanes i el primer partit que vam jugar va ser contra el Barcelonès. Va ser un partit bastant fàcil, que vam guanyar 7-2, vaig marcar 2 gols. Després vam perdre un equip bastant difícil, vam quedar 4-2, que vaig marcar un gol. Després vam jugar a les semis, que era contra el Lleida. Va ser un partit bastant fàcil però bastant difícil, que vam quedar 5-3 i vaig marcar un gol. I vam passar a la final contra el Baix Llobregat, que vam estar tot el partit 1-1 i els últims 2 segons vam marcar el 1-2. I va ser una experiència molt guai, perquè és la primera vegada que vaig anar i vam quedar primeres. Com et sents d'haver sigut una de les escollides del teu equip i no unes altres? Doncs
tampoc m'he sentit millor que les altres, però no sé, com que jo m'he sentit esforçada i tot això, perquè és el primer any que vaig. Bueno, moltes gràcies. Per finalitzar, parlem amb en Rubén Valdés, que el passat 9 de desembre va jugar a tamborí i va fer una competició. Hola Rubén, ens pots explicar una mica l'experiència? Pues va ser superdivertida perquè vam anar a Vilafranca i la Geltrú, on ens vam trobar molta gent de molts països i l'últim dia va ser increïble perquè van donar l'entrada de premis i va ser superdivertit. Ens podries dir més o menys contra quins equips vas jugar? Vaig jugar contra Itàlia, que era Sardenya, França i Brasil i un altre equip de Catalunya, que anàvem 2 equips. I com va anar això? O sigui, vau fer de primers, segons, com va anar? Sí, primer vam fer la classificatòria i després jugava el primer contra el quart i després jugava el segon contra el tercer i qui guanyava doncs anaven a finals i els qui perdien participaven per al tercer i quart lloc. Tu vas tenir l'oportunitat d'anar a la final? Sí, i vam jugar contra Itàlia. I et va agradar? Sí.